Vicenç Bou i Geli va néixer a Torroella de Montgrí el dia 19 de febrer de 1885. Era fill de Genís Bou i Carreras i de Rita Geli i Fontanet. Va rebre les primeres lliçons de música del seu pare, músic de la Cobla de la Lira. Va ser alumne destacat a l'Escola de Música de Pere Rigau, director de Fontanet. Així podria començar qualsevol de les moltes biografies que s'han escrit del més popular dels compositors de sardanes i que acabaria amb Vicenç Bou, moria a Torroella el 6 de gener de 1962. El 2010 coincideix amb el 125è aniversari del seu naixement i el 2012 amb el 50è de la seva mort. Dues efemèrides que l'agrupació sardanista Continuïtat i l'Esbart Montgrí no podien passar per alt i hem volgut celebrar-les fent allò que més ens caracteritza, ballant. Bou, aniversari, sardanes, ballar, esbar. Amb aquests punts de partida vàrem anar elaborant una proposta musical i coreogràfica que avui us volem donar a conèixer i que hem titulat Inaudit Vicenç Bou. Vicenç Bou és conegut principalment per les seves sardanes. Qui no ha sentit i ballat mai Llevantina, Girona i Mada, El Saltiró de la Cardina, Recorda Calella o Torroella Vilavella. Algunes d'aquestes sardanes i d'altres, juntament amb algun vals i pas doble del mateix Bou, us les oferim ara presentades d'una manera diferent de com les va concebre, però sense perdre mai la frescor original. Les músiques d'en Vicenç Bou, arranjades per Jordi Molina, seran el suport musical a unes coreografies de nova creació d'en Sebastià Vilanou que faran un repàs a la biografia musical d'en Vicentet. Possiblement, aquest mai hagués imaginat que les seves melodies, que han esdevingut immortals i a l'entorn de 100 anys després de ser escrites, s'aproparan al públic del segle XXI, ara amb un embolcall diferent, per seguir vigents i estimades pel poble que les ha fet ser. Disposeu-vos, doncs, a endinsar-vos en la biografia musical de Vicenç Bou de la mà de les seves melodies i de les danses de l'Esbart Montgrí. Inaudit vol dir mai no sentit, increïble, extraordinari en alt grau. És el nostre desig que en acabar tots plegats pugueu dir que ha estat inaudit.
Thank you.
Amb el pas dels anys, Vicenç Bou és recordat i estimat per les seves composicions de sardanes, no pas per les seves qualitats d'instrumentista o de director. La resposta a la pregunta «Saps qui era Vicenç Bou?» serà amb seguretat un compositor de sardanes. Cert, però Bou era un músic de cobla orquestra. Escrivia sardanes, al igual que qualsevol altre tipus de música que requerís la seva cobla. Ofici, cercaviles, concert, ball... Així, Bou va escriure també valsos, pasdobles i altres tipus de ballables. N'han recuperats alguns dels pocs que es conserven al Centre de Documentació del Museu de la Mediterrània i avui tornaran a sonar. Thank you.
sardanes de registre melangiós, arrauxades melodies dotades d'una exuberant vitalitat i un optimisme esclatant, tal com ha escrit Lluís Albert. Ja sigui amb la tenora com a protagonista, com amb la Mimosa, o amb el tible com amb Teresa, o el duo de tenora i tible, o tenora i fiscorn, tant li fa. És la melodia que s'imposa per sobre d'altres consideracions instrumentals i harmòniques. Escolteu una sardana d'en Bou. Taralegeu-la, encara que no en sapigueu la lletra. La memoritzareu de seguida, la recordareu, per temps que passi, la reconeixereu sempre. I és ben igual si la toca o la canta una cobla, una veu solista, un orfeó, un grup de veneres, una banda de música o una orquestra simfònica. Bou serà sempre Bou. Thank you.
pageseta moreneta, vull cantar-te una cançó. Vull dir-te d'una vegada que també t'estimo jo. Cantava la Pepita Iris pels teatres d'arreu de Catalunya, o la Mercè Serós, o la Goyita, o la Mili Vendrell. Non, noneta, non, non, noneta, non, el fillet de la mare té una son i la mare li canta la noneta. Les lletres de Josep Maria Francès, Joan Serracant, Lluís Papell, Ramon Rivera, portaven les sardanes d'en Vicentet molt més enllà de la plaça, molt més enllà de l'Empordà. Una donzella de les costes de Llevant a l'abrandar-se la llum clara en l'horitzó. Thank you.
A principis dels anys 20, amb Bou als màxims nivells de popularitat, s'encetà una gran confrontació entre partidaris i detractors seus, aquests majoritàriament afectes a Enric Morer. Una polèmica en la qual es barrejaven qüestions musicals i de dansa. Els contraris a Bou l'acusaven de que en les seves melodies, que tillaven d'exòtiques i aflamencades, s'afavoria els balladors, els quals, segons ells, amb els seus salts i passos estrambòtics, desvirtuaven el que consideraven que havia de ser la sardana, una dansa ritual, de seny, bucòlica i patriòtica. Posicions enfrontades i irreconciliables. El cert és que l'aportació de les sardanes d'en Bou al desenvolupament, l'expansió i la popularització de la sardana va esdevenir transcendental. Parlant de Vicenç Bou i Josep Vicenç Xaixo, va escriure Josep Pla. La seva escriptura és considerada fascinadora i irresistible. Gràcies principalment a aquests vells homes, l'àrea de la sardana s'ha eixamplat considerablement. Han fet ballar a tothom, fan ballar a tothom, converteixen l'espectador de passiu en actiu.
Any 1929. Bou deixa els mongrins. Comença una època de problemes, malalties, trasbalsos personals. Són anys difícils en el pla individual i en el col·lectiu que arriben fins als 40. El país, però, lentament i no sense dificultats, es va refent dels tràngols passats. 1947. Bou escriu Pescadors bons catalans i La cardina encara salta, un títol ben significatiu. Tornen amb més força que mai els homenatges i els reconeixements a la seva figura i obra. Assegut al piano, segueix escrivint sardanes, senzilles, balladores, estimades per molts i rebutjades per uns pocs, en un signe inequívoc de la seva vitalitat i validesa. Thank you.
Thank you.